Els residents del centre de dia de Cala Rajada varen rebre ahir una visita molt especial. Els dimonis de Catapera feren la primera aparició acompanyats de la coral de gent gran. I tots junts han gaudit d'una estona molt divertida. Fins i tot n'hi ha que no s'ho varen pensar i varen sortir a ballar amb els dimonis. Els dimonis de Capdepera han fet avui la seva primera aparició i els seus primers balls al centre de dia de Cala Ratjada. La coral de la gent gran els ha acompanyat i entre tots han animat a les persones majors del centre. Bueno, avui hem vingut a visitar el que és la gent que pensaven que estava oblidada per la festa, una de la gent més important que ha viscut la festa des de primera part i res, almenys si les podem fer disfrutar un poc, podem provar que la festa surti com sempre, superbé. Per donar un poc d'alegria i demostrar que són les festes de Sant Antoni en les cançons que cantem, perquè és una festa molt popular i de tot el poble de Mallorca. I aquí, per aquesta gent, s'ho s'ha alegrat, que nosaltres també de venir. Ens ho diuen cada any i cada any venim amb molt, tothom, ens diu que 50 anys. Us ho demana ells, que trobeu, que hem d'anar? Ah, no, tothom diu sí, perquè passant gust, de que ells passin gust, nosaltres també en passam. Això és que no només són ells, nosaltres també passant gust de cantar. Esta fiesta m'ha parecido una cosa inolvidable, preciosa, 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 que no l'havia passat en mi vida. Me gusta mucho bailar, y que me toquen y bailar y que me miren. Y un paso doble bonito, que me toquen y baile, eso es bailar. Si es un chico joven. Y si es un chico joven y guapo, así parecido. Y tengo 85 años. Encantadísima que a estas personas mayores nos vengan a distraer un ratito, nos invite, comamos un trocito de coca y estemos bien. De Sant Antoni ja m'agradaven molt les beneïdes i també els foguerons i cantar, jo m'agrada molt el cantar i sí, que són molt guapes. Aquesta trobada que fan és el que més m'agrada. Això de ballar i és el que més m'agrada. El que passa és que jo tinc 84 anys. Ballera no en tinc, però procuro fer grupo. Me gusta todo, bailar todo muy bien, que bailar muy bien. La festa no ha fet més que començar i n'hi ha que ja podran dir que han fet unes bones ballades amb els dimonis.